Nicolás Garcia, doncs, secretari departamental del Partit Comunista Francès, del Pirineu Oriental, i conseller departamental del Pirineu Oriental. Doncs sí, què podem esperar? Què pot passar aquí si hi ha la República Catalana? És aquesta la qüestió, no? Doncs jo diria que a cada vegada que un poble guanya democràticament una cosa que ell vol, que ell desitja, que ho guanya al carrer, que ho guanya per les urnes, és bo per la democràcia i doncs pot ser bo per al nostre país, per al nostre departament, que quan hi hagi gent que es foragitin al carrer per demanar coses o que votin per coses i que les obtinguin, sempre és bo per la democràcia. Només per això, diria, seria bo, perquè França és un país, per exemple, on la gent ha votat en contra d'Europa el 2005 i el govern ha fet altra cosa. Doncs si hi ha un poble al costat que guanya això, és bo per la democràcia i, a més, pel català, pel nostre departament, seria bo que hi hagi un país realment amb un govern propi, de parla catalana, de llei catalana i que faci la seva experiència. Tinc ganes de dir que passi el que passi, les relacions que tenim avui amb l'autogovern que hi ha són insuficients i de totes maneres s'han de desorellar més i vull treballar en això en el meu càrrec de conseller departamental. Però és clar que seria molt interessant, vull dir, històricament, èticament, seria molt interessant de conèixer durant el temps de vida d'una persona, de veure un país que es torni independent, amb la història que té Catalunya, que es torni independent, i per tant les relacions del nostre departament amb aquest nou estat, si nou estat hi ha, i me sembla que hi haurà tard o d'hora hi haurà, és irreversible, doncs sí, seria interessant de tenir en un país independent, que seria Catalunya, que tindria una part de la història comú amb nosaltres, que tindria també la mateixa llengua, la mateixa cultura, doncs de tenir relacions, lligams més forts amb Catalunya. És difícil de dir perquè això hi ha dues coses. Hi ha la independència que es pot guanyar per Catalunya si el poble català ho vol, i en acabat hi ha les polítiques econòmiques. Jo sempre lligo les dues, aquí potser no és el tema, però jo sempre lligo les dues. Dic avui amb el meu discurs, diré que la sobirania s'ha de guanyar contra el poder de Madrid, però també contra el poder dels mercats financers. Per què? Perquè Catalunya tingui recursos, la independència sol no serà suficient. Vull dir, si continua manant el capitalisme i el liberalisme a Catalunya, i a Catalunya, malauradament, és un país on el liberalisme és fort i l'ultraliberalisme és fort, els recursos pel poble català del Principat no hi seran, llavors per nosaltres encara menys, no? Doncs s'ha de lligar les dues coses, em sembla, el progrés social i econòmic, i perquè Catalunya pugui donar recursos i fer el seu paper internacional, tinc ganes de dir, li cal recursos propis i cal canviar de política financera.